ma mare era el que vota i el pare el que votava en blanc a totes les votacions secretes del gremi de botecaris. Era un voterà de guerra i feia de veterinari a votant. Li agradava molt l'embotit i la botella i fotre'm algun calbot de tant en tant. I el voti, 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 fill de bota, el que no es reboti. Jo sóc nebot del botaner, el que repartia votar a tots els vots del port de Sant Bot de Mar. Un era meu, el de la botavara botaruda i la botarola rebotida. Sóc botànic estrambòtic. I friso pels Botticelli i pels exvots del Botero. Sóc devot de Beethoven i li tinc votada el Joan Salvot Papaseit. I el voti, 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 fill de bota, qui no es reboti. De petit, per un calbot, vaig perdre el bout i les esquelles, intentant passar el meu botí per l'embut. Ara tinc una hipoteca, una gran botada, i no sé si podré pagar-la o no. És una boteria. A la butaca d'una botiga, em trec les botes, em prenc una Budweiser, rossego una pizza de mozzarella, abotzegades lentes, i després botinejo botes i fils i altres botingues de la botic. Entre escarbots, escarbotant, trobo botons, botims, botzines, bots de gemecs dels renebots i un boti, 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 fill de bot, el que no es reboti. El botiguer de Can Boter em diu, botu a l'olla, em vols fer passar bout per bèstia grossa? Jo li dic, bots i a la gàbia, ets un botifler rebotat, però acabem menjant cap i bota i botifarra. Ho paga de la seva butxaca, demana el rebot i es fot a ploure a bots i a barrals. I a boti, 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 fill de bota, el que no es reboti. Això de votar com va, li demano. S'absté. Rebot. Entra en escena el superbot, parent de Botman. Primer has de tenir veu i vot. Després pots votar o no votar. Pots donar un vot de confiança, un vot de cortesia, un vot de censura o un vot de qualitat. Pots fer un vot de silenci, un vot de pobresa, un vot de castedat o un vot de desobediència. I un vot i vot i vot i fill de vot el que no es reboti. Pots emetre un vot per correu, un vot directe o indirecte, un vot secret, un vot en blanc o un vot nul, un vot contrari o un vot favorable. Un vot simple o un vot solemne. Pots anar votant pel món fins a Botswana, o fins a Galícia amb el vot a Fumeiro, o fins a Hollywood amb en Harry Waters o en Botzinger Zeta, o fins a Botlem. Votis per on votis, necessitarem la majoria de vots. I un voti, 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 fill de bota, qui no es reboti. Per acabar, un parell d'estirabots. Vota, no t'estiguis quiet. I recorda, vot i farra.